Hola a tots i benvinguts al tema 9 del bloc 3. Recordeu que aquest ja serà l'últim tema d'aquest bloc. Després d'això ja passarem a la bioquímica, d'acord? Molt bé. Aquest tema 10 del bloc 3 parla de l'evolució. Veureu que no és un tema molt complicat, però que hem de tenir tots els conceptes molt clars i hem d'anar molt de compte, sobretot en com contestem les preguntes d'evolució. Sempre serà el mateix perfil de pregunta, per tant, si ens sabem la teoria, no ha d'haver-hi cap problema per respondre, però haurem de vigilar moltíssim com contestem aquestes preguntes, perquè petits matisos poden treure'ns completament el punt de la pregunta. Molt bé. Com és aquest tema? En què es distribueix aquest tema? Veureu que dintre de l'evolució parlarem del concepte d'evolució com a tal, de quines han estat les teories evolutives més importants. Veureu que tindrem la teoria lamarckiana i la teoria de Darwin i finalment una teoria sintètica que en reuneix les dues teories i tots els avenços científics actuals. I finalment veurem això dels mecanismes evolutius, què és la selecció natural, què significa mutació, la variabilitat genètica, la recombinació genètica i la migració dintre dels mecanismes que permeten l'evolució. Molt bé, doncs ja des de l'antiguitat l'ésser humà s'ha preguntat sobre l'origen dels éssers vius. Passa que els registres que queden són molt escassos i més aviat no expliquen exactament com ha estat aquest origen de les espècies o aquesta evolució dels éssers vius, però ja s'ho comencen a preguntar. També trobarem el creacionisme, que és aquesta visió que tenen moltes religions, però la que ens toca més a prop és aquesta religió cristiana que considera que els éssers vius van ser creats per Déu, i que per tant no tenim una evolució, no provenim de cap ésser viu, sinó que Déu durant la creació els va posar a la Terra. I al llarg de la història hi ha hagut molts científics, hi ha hagut molts personatges que s'han preguntat sobre l'origen de l'evolució. Un, per exemple, com podria ser qualsevol altre, és Leonardo da Vinci, que, per exemple, en els seus escrits ja comença a plantejar-se que els fòssils, aquestes estructures, aquestes roques en les quals que són la petrificació, al cap i a la fi, d'una estructura sòlida d'un ésser viu, doncs que els fòssils podien ser éssers vius que van existir fa molts anys. Això ja ho va dir Leonardo da Vinci en el seu moment. Però anem per feina i veiem què és això de l'evolució. Doncs l'evolució és canvi. L'evolució són tots aquests petits canvis que afecten els organismes, a les poblacions d'organismes, que es van agrupant un darrere de l'altre i que van fent que un individu o una espècie, més ben dit, passi a ser una de nova, canviï, modifiqui la seva fisiologia, modifiqui els seus gens i acabi sent una espècie nova. Evolució, per tant, afecta tota la població, fa que els organismes es tornin més complexos i més diversos, provoca canvis irreversibles, és a dir, té una direccionalitat. Aquest Homo sapiens d'aquí ve d'aquest Homo d'aquí, però ja no tornarà enrere, evolucionarà cap a altres espècies, però ja no tornarà enrere, i l'evolució és un procés lent, fet de moltes petites diferències. L'evolució, si la mirem des de fora, sí que podem anar marcant aquells punts en què els organismes han passat de ser una espècie a ser-ne una altra, podrem dir que aquesta espècie té una antiguitat de tants milions d'anys, però el que no podem fer és veure els canvis en directe. Des de la nostra escala temporal és impossible contemplar els canvis, l'evolució d'una espècie. El primer o dels primers, o la primera teoria més important sobre l'evolució la va donar Jean-Baptiste Lamarck cap al 1809. Jean-Baptiste Lamarck defensava que les espècies amb el temps es tornen més complexes, D'alguna forma, l'organisme es torna més complicat i que aquests éssers vius, aquests organismes canvien com a resposta al medi que els envolta, a les circumstàncies amb les que es troben. I que, a més, aquests canvis que es donen als éssers vius per adaptar-se a aquest medi que els envolta, aquestes característiques passen als fills, és a dir, que s'hereten. D'alguna forma, Lamarck el que deia era que la funció crea l'òrgan. La necessitat de fer alguna cosa crea aquell òrgan per poder realitzar aquella acció en concret. Quin és el gran exemple de Lamarck? Doncs el de la girafa. Tenim una girafa que vol arribar a les branques més altes d'un arbre perquè no té d'on menjar i aquesta girafa estira el coll, estira el coll, estira el coll i estira el coll fins que al final desenvolupa un coll per poder arribar a les fulles més altes dels arbres.
La funció, arribar a les fulles altes, crea l'òrgan, un coll llarg. Aquesta seria la primera teoria, que és la teoria lamarckiana. Jo l'única cosa que us dic ara, després veurem el què, és si jo em tallo un braç, sí? Jo agafo i em tallo un braç, els meus fills naixeran sense braç? Aquesta és la pregunta. La segona teoria que estudiem és la teoria de Darwin, la teoria darwinista. Darwin, en el seu viatge amb el Beagle, va estar de viatge moltes vegades amb el Beagle d'expedició, se'n va anar fins a les illes Galàpagos. I a les Galàpagos, Darwin, que no tenia en cap moment, quan va agafar aquell Beagle, intenció de convertir-se en un dels científics més importants de la història, va arribar a les Galàpagos i es va trobar amb aquest panorama d'aquí. Es va trobar amb una diversitat animal i una diversitat d'organismes vegetals que ell mai havia vist. Es va trobar així amb tortugues amb el coll molt llarg, amb una sèrie d'espècies de pinsans que ell mai havia vist, amb unes iguanes que són capaces de nedar sota l'aigua i moltes altres varietats d'individus. I va ser a partir d'aquestes observacions, de tot el que es va anar trobant a les diferents illes Galàpagos, que Darwin es va adonar que els organismes havien de venir d'un organisme en comú. Es va adonar que els organismes canviem i que aquests canvis produeixen que els organismes s'especialitzin, que els organismes evolucionin. Sí? Darwin, per exemple, es va adonar que a les diferents illes Galàpagos hi havia diferents tipus de pinsans, pinzones en castellà, i que cadascun d'ells tenia un bec diferent. Hi havia pinsans amb el bec molt gros, pinsans amb el bec molt perfecte per menjar llavors molt petites, pinsans que menjaven insectes, pinsans amb un pic perfecte per menjar fulles, va veure que els becs i el tipus d'alimentació estaven molt lligats. I això no volia dir que el pinsà havia arribat a cada illa, perquè cadascun d'ells era d'una illa diferent. Havia arribat a cada illa i havia desenvolupat un bec perfecte per a aquella alimentació. Darwin no deia això. Què va dir Darwin? Darwin va dir: tots aquests pinsans provenen d'una població de pinsans original que va marxar cap a les diferents illes. Aquesta població era la mateixa espècie, tenien característiques similars, igual que tu, jo, el nostre germà, el nostre pare, tenen característiques similars a les nostres. Però igual que tenim característiques similars, diferim. Tots som diferents. Tots tenim boca, però cadascun tenim la boca de la nostra forma. Igual que els pinsans, cadascun d'ells, d'aquells que va arribar a aquelles illes, tenien els becs amb les seves formes. Tenien un bec concret, però cadascun amb les seves característiques. Què va passar? Que aquell pinsà que tenia el bec més gros, que va arribar a la illa on hi havia llavors dures, perfecte, es va poder alimentar d'aquelles llavors tan grosses perquè tenia un bec molt gros i, per tant, va poder sobreviure. Però de tots aquells pinsans que van arribar d'aquella població original, que no tenien el bec tan gros, que tenien bec, lògicament, però potser no el tenien tan gros, igual que jo puc tenir la boca petita i tu pots tenir la boca grossa, doncs aquell que no tenia el bec tan gros no es va poder alimentar tan bé de les llavors i, per tant, va morir. Què va succeir? Doncs que només van quedar aquells ocells, aquells pinsans amb els becs grossos. I això es va anar repetint amb el llarg dels anys, que sempre aquells que tenien el bec més gros sobrevivien i aquells que tenien el bec més petit morien. D'aquesta manera hi va haver una selecció natural, concepte molt important, una selecció natural per a aquells individus que tenien el bec fort i dur per menjar aquest tipus de llavors grosses. I el mateix va succeir en una altra illa on en comptes de llavors grosses hi havia, per exemple, llavors petites. I aquí va passar el contrari, en comptes de seleccionar-se aquells becs que podien menjar llavors grans, es van seleccionar els becs que eren perfectes per menjar llavors petites. Així doncs, la teoria de Darwin és tot el contrari a la teoria de Lamarck. Lamarck deia la funció crea l'òrgan, les girafes estiren el coll fins que poden arribar a les branques més altes i aquesta necessitat fa que es creï l'òrgan. Darwin va dir el contrari, va dir no, el que passa és que hi ha una gran variabilitat dintre de la població
Hi haurà girafes amb el coll llarg i hi haurà girafes amb el coll curt i girafes amb el coll més o menys, ni molt gran ni molt curt. Aquelles que tinguin el coll alt arribaran a les fulles dels arbres i per tant es podran alimentar i no moriran. En canvi, aquelles que tenen el coll curt no arriben a les fulles dels arbres i per tant moren. El caràcter, la característica de tenir el coll llarg es manté en la població i es passa a la descendència, perquè sabem que els fills, a grans trets, s'assemblen als pares i tenen les característiques dels pares. D'acord? Així doncs, què va dir Darwin? Darwin va dir que perquè hi hagués evolució calia que hi hagués una variabilitat de la descendència, que tots els individus siguem entre nosaltres diferents, fossin variables, no? I a més que actués una selecció natural que seleccionés, triés aquells individus amb les característiques, amb les millors característiques per adaptar-se a un medi o a unes condicions concretes, no? Calia, per tant, que hi hagués descendència nombrosa, perquè com més descendència, més variabilitat, perquè aquesta descendència nombrosa permet que continuïn les espècies. Si tenim molta descendència, tindrem diversos fenotips, per tant, algun d'ells ha de funcionar, que serà l'obtenció de recursos el que provocarà una relació de competència, com per exemple les girafes, no? Obtenir aquelles fulles dels arbres és el que provoca que hi hagi una competència i per tant que la selecció natural actuï, i el concepte de selecció natural, que és superimportant i que hem de saber definir molt bé. Perfecte. Avui dia, però, no només parlem de teoria darwinista, sinó que parlem de la teoria neodarwinista o de la teoria sintètica, que reuneix les dues teories que hem parlat, més tot el coneixement actual sobre biologia molecular. Què ens diu la teoria sintètica? Ja no només diu que hi ha variabilitat entre els individus, que és el que deia Darwin, no? Hi ha organismes diferents i per tant se seleccionen aquells amb millors característiques per a aquell medi, sinó que ens diu que hi ha variabilitat genètica, que ja coneixem què són això dels gens, no? Doncs hi ha molta variabilitat genètica, hi ha molts tipus de genotips. La selecció natural actua sobre aquells genotips que permeten la supervivència i elimina els genotips que no permeten la supervivència. Aquests genotips poden mutar, poden canviar, i les mutacions poden ser beneficioses o poden no ser-ho. Aquelles beneficioses seran les que seran seleccionades per la selecció natural. I finalment, també perquè hi hagi evolució, diu la teoria sintètica, ha d'haver-hi aïllament reproductor, una mica com el que van tenir els pinsans de Darwin, no? Si tu aquelles poblacions que has separat no es poden encreuar entre elles, més tard, al final, acabaran sent individus tan diferents que ja no seran de la mateixa espècie. Per tant, cal un aïllament reproductor que no es puguin reproduir per tal que no s'encreuin aquells gens que ja comencen a divergir. Molt bé. Quines han estat les proves de l'evolució que els científics han utilitzat per demostrar aquestes teories? Per una banda, els fòssils, ja ho hem parlat, no?, amb el que dèiem de Leonardo. Els fòssils són el resultat d'un organisme que es va fossilitzar, que es va convertir en pedra, però que va existir. Per tant, és la mostra que aquell individu fa milions d'anys havia estat aquí. I aquest individu no és com els organismes d'ara. S'assembla i té característiques similars, però no és com els d'ara. El que ens indica, el que ens diu, que molt probablement aquests organismes són els nostres avis. Són els avis de tots aquests individus amb els que s'assemblen tant, no? Una altra de les proves són les proves anatòmiques. Què ens diuen les proves anatòmiques? Són aquelles semblances a nivell anatòmic entre els individus, per exemple, l'esquelet o els nostres òrgans. Nosaltres, que som mamífers, venim del mateix antecessor que venen les balenes, que venen els dofins o que venen els ratpenats, per exemple, no? Tots nosaltres tenim unes extremitats. Tenim uns braços i unes cames nosaltres, els dofins tenen aletes, els ratpenats tenen ales, però tots aquests òrgans realment provenen, si els analitzem per dintre, com veiem aquí en el dibuix, si els analitzem, tenen estructures molt similars. Aquests òrgans que provenen del mateix, que tenen el mateix origen, però que tenen funcions diferents, els coneixem com a òrgans anàlegs. Tenen el mateix origen. Una aleta de dofí, una pota o una ala de ratpenat tenen el mateix origen.
En canvi, aquells òrgans que tinguin la mateixa funció, com seria, per exemple, una ala de mosca o una ala de papallona i una ala d'ocell, una ala de papallona i una ala d'ocell, no tenen el mateix origen. Aquests òrgans s'anomenen anàlegs, tenen la mateixa funció però tenen diferent origen. I l'última evidència que ens parla de que els organismes molt probablement tenim un antecessor comú, hem evolucionat des d'aquell antecessor, són les evidències moleculars. L'anàlisi de la informació genètica que tenim nosaltres a les nostres cèl·lules ens permet comparar la informació entre individus i ens permet relacionar el nostre parentiu entre espècies i veure com de diferents o com de semblants som les espècies entre nosaltres. Finalment, que quedi molt clar el concepte d'espècie, l'espècie és el conjunt d'individus que es poden reproduir entre ells, però a més, i molt important, que puguin tenir descendència fèrtil, d'acord? Dos individus no seran de la mateixa espècie si s'encreuen i tenen descendència i aquesta descendència és fèrtil. Exemple, jo creuo dos cavalls que tindran un altre cavall i aquest cavall podrà tenir més cavalls. Són de la mateixa espècie. Jo creuo un cavall amb un burro i poden tenir descendència. Genèticament s'assemblen tant que poden tenir descendència. Ara, aquesta descendència, que és la mula, no podrà tenir fills, no serà fèrtil. Això ens indica que cavall i burro no són de la mateixa espècie. D'acord? Finalment, els mecanismes evolutius són tots aquells mecanismes que han permès que hi hagi el procés d'especiació. Ja n'hem parlat, ja els hem comentat. Tant les mutacions, com la recombinació genètica, com la selecció natural, les migracions, la separació d'individus o la incorporació d'individus, la deriva genètica i l'heterozigosi, etc., són mecanismes que permeten que hi hagi el procés d'especiació, que es formin noves espècies. Fins aquí el tema 10, el bloc 3. Moltes gràcies per tot i fins la propera.